La plaça Major d'Alzira ha acollit les primeres jornades forestals al carrer, unes jornades organitzades per l'Escola d'Ocupació Et Formem, Jauran Futur. És la primera volta que se fan, perquè és la primera volta que se fa este taller. El que se tracta és de donar a conèixer tot el que se fa dins de lo que és l'Escola d'Ocupació, tot el treball que han fet els alumnes durant tot un any, la formació que han rebut, i és una manera de donar-ho a conèixer a la gent d'Alzira i de la que vinga a veure-ho. A més, en la jornada d'avui s'ha exposat una selecció fotogràfica dels treballs realitzats pels alumnes del programa formatiu i s'han desenvolupat diversos tallers per a tots els públics, com l'elaboració de marcapàgines, ambientadors amb plantes aromàtiques i bombes de llavors. Estos tipus de tallers va per a gent que està en l'atur de llarga duració, atures de llarga duració i en risc d'exclusió social. Se fa una selecció prèvia per part del CERVEF i ells passen una entrevista en la que se valora les ganes que tenen, etc. I ja se'ls deriven a cada taller. Ells obtenen un certificat de professionalitat, en aquest cas de treballs forestals i tractaments silvícoles. És un certificat de nivell 2, el proporciona el CERVEF, i tots aquests coneixements, no? de què se pot fer, quins tractaments silvícoles se poden fer en les zones forestals. Han après a utilitzar les ferramentes forestals que les hem exposat així totes, motosserra, desbrossadora, manuals, etc. Un ampli coneixement de totes les tasques i podrien entrar a treballar en qualsevol empresa que farà feines forestals com a treballadors. Les jornades continuaran aquest divendres 22 de març amb diverses conferències i xerrades a l'Ajuntament d'Alzira.